Xbox. Silenci a la sala! Avui jutgem el senyor culpable per tràfic d'òrgans. Com es declara? Normalment em declaro amb un ram de roses. La miro als ulls i li dic el que sento. Senyor culpable! Em declaro innocent, senyoria. Aquests òrgans que van trobar a la meva nevera són meus. Protesto, senyoria! Fa gairebé mig minut que hem començat l'esquetx i encara no he parlat! Protesta acceptada. El seu torn, senyor fiscal. Senyor culpable, vostè tenia a la seva nevera 6 cors humans, 21 ronyons, 4 pulmons i mig i 6 llibrets de llom. Què pensava fer amb tot això? Amb una barbacoa amb els meus amics. Sí, això. M'agradaria cridar el meu primer testimoni, Vincent Brown. Senyor Brown, vostè afirma que el senyor culpable li va robar un ronyó. I 11 euros, senyoria, que consti en acta. Com va anar tot plegat? Vaig ser víctima de la seva ment recargolada i de la seva retòrica enginyosa. Em va dir: posa't aquest mocador que sembla que fa olor de cloroform pel nas i respira amb força. Senyor culpable, he de reconèixer que totes les pistes apunten que és innocent. Sí? No, ho deia amb ironia. Protesto, senyoria. Fa un minut i mig que hem començat l'esquetx i jo tampoc he dit res. Molt bé, parli vostè. No tinc res més a dir. Bé, doncs ha arribat el moment que els membres del jurat facin públic el seu veredicte. President del jurat, endavant! El jurat format per la nena de l'exorcista, Jack l'esbudellador, Aníbal Lecter, Richard Kleiderman i jo mateix, Jason de divendres 13, declarem l'acusat innocent! Oh! S'aixeca la sessió, senyor culpable. Queda lliure sense càrrecs. Gràcies, senyoria. I gràcies també als membres del jurat. I després encara diran que la justícia no dona segones oportunitats. Bé, ens en deus una!